Molt bé, doncs moltes gràcies. El Rafa, no sé si el Rafa Bellido, no sé si ens està escoltant, em sembla que sí. Em sembla que ha fet un mig somriure. Bé, com dèiem, comencem ara amb aquesta segona ponència. Aquest temps de millora de la connexió també ha servit perquè féssiu un petit descans, potser aixecar-vos, estirar les cames. Encarem doncs, aquesta segona ponència d'avui amb en Rafael Bellido i Cárdenas. Ell és advocat urbanista ambiental, perdoneu un moment. Ell ha participat en diversos encàrrecs professionals com a assessor i treballat en diverses administracions, com pot ser el Consell Comarcal del Baix Llobregat, l'Ajuntament de Viladecavalls, Cerdanyola del Vallès, Santa Maria de Martorelles, en participació en la revisió del seu planejament urbanístic, a Molins de Rei, ha treballat també a la Federació de Municipis de Catalunya i ha col·laborat també en associacions diverses com l'Associació d'Economia Social Mind o amb el mateix ADENC. Porta diferents, dirigeix alguns litigis contenciosos també i té una experiència diversa i ha tingut un recorregut vital també en aquestes diferents experiències en administracions i entitats que li donen una notable experiència acumulada que li permet també, junt amb algunes sessions com a formador que ha estat realitzant, doncs, li dona suficient experiència com per poder, perquè sigui un bon ponent per explicar, per intentar sintetitzar, perquè de fet ara ell sintetitzarà de manera molt ràpida, en aquesta hora i mitja que més o menys té assignada, un paquet que també és molt indigerible, com habitualment algú parla de les qüestions jurídiques o intentarà fer comprensible els diferents ordres jurisdiccionals en què està dividida la justícia a casa nostra per poder orientar amb major precisió les accions que en tot cas vulguem tirar endavant des de tant com a persones individuals com a representants o membres integrats en associacions per intentar defensar el nostre entorn, de fet una concepció d'un model que està d'un model de societat que contínuament està en conflicte amb una lectura ambiental. Rafa, doncs, quan vulguis pots activar el teu micròfon i podem començar. Perfecte. Doncs bona nit a tots i a totes. Efectivament, el dret és difícil de digerir i a aquesta hora del vespre suposo que especialment. Intentaré ser el més amè possible a efectes de que passeu la millor estona possible. Primer de tot, us vaig enviar fa uns dies un PDF amb els apunts de la classe i avui també he enviat un PDF que és un PowerPoint amb les explicacions que ara us faré. El PowerPoint és complementari dels apunts i penso que facilitarà doncs, l'explicació que ara us faré. Primer de tot, a mi em toca parlar del repartiment competencial entre els diversos ordres jurisdiccionals, parlar-vos també de la legitimació per accedir als tribunals, que és un aspecte que en certa mida l'Àlex Peñalver ja us ha relatat, i després us explicaré també els terminis que hi ha per poder accionar, per poder interposar qualsevol recurs davant dels tribunals. La primera explicació que us he de formular és il·lustrar una mica què és el poder judicial. El poder judicial, el que sempre es comenta és que és independent i aquesta independència té doncs, la seva base històrica. Va ser arran de la Revolució Francesa i arran del pensament també del constitucionalisme anglès que es va teoritzar la necessitat de que el poder estigués dividit en tres grans esferes.
el poder legislatiu, el poder executiu i el judicial. I cadascú d'aquests poders és independent i s'interrelacionen. El legislatiu, ja us podeu imaginar que és l'acció que deriva del Parlament, dels congressos de diputats. L'executiu és l'acció del govern, dels diversos governs, i el judicial és el poder dels jutges i els magistrats, que serà el que aquesta tarda, aquest vespre, centrarem la sessió. Aquí us he posat dos autors que van formular aquesta idea, Montesquieu i Sellés, que provenen de la Revolució Francesa. El poder judicial a la Constitució espanyola surt reflectit bàsicament en els primers articles d'aquesta Constitució i després hi ha un títol específic, el títol 6è, que regula el poder judicial. L'estat espanyol s'autonomena estat social i democràtic a l'article 1 i aquest estat social i democràtic es vertebra bàsicament sota dos principis: la separació de poders i l'imperi de la llei. L'imperi de la llei el que diu és que el poder resideix en la sobirania popular que emana del Parlament, que és on es promulguen les lleis, i que tots els ciutadans i poders públics estan sotmesos a la Constitució i a la resta de l'ordenament jurídic. L'article 9, que surt aquí en l'explicació, sintetitza aquesta idea, i després l'article 117, ja parlant específicament del poder judicial, diu que la justícia prové del poble, s'administra en nom del rei per jutges i magistrats integrats del poder judicial, i aquests magistrats i aquests jutges són independents. La independència del poder judicial és tant externa com interna. Externa respecte al poder legislatiu i executiu i interna entre els mateixos jutges. La externa, com es visualitza de forma més clara, en què les sentències, una vegada que ja són fermes, que són inapel·lables, les sentències són executives, vol dir que s'han de complir. I si qualsevol poder públic intenta obstruir el compliment d'una sentència ferma, doncs això pot ser un delicte d'obstrucció a la justícia. La independència interna entre els mateixos jutges i magistrats és que, malgrat que el poder judicial funciona de forma jeràrquica, de forma piramidal, el que és cert és que els jutges i els magistrats no tenen un manament directe dels seus superiors, excepte en els casos en què les sentències són apel·lables i s'apel·la a una instància superior. L'òrgan que unifica, que centralitza el que és el poder judicial és el Consell General del Poder Judicial, que està format pels mateixos jutges. Aquí ara us explicaré un tema molt bàsic, però que ajuda a teixir el mapa dels diversos ordres jurisdiccionals. Bàsicament tenim 4 ordres jurisdiccionals: el civil i el penal, que són els dos ordres històrics, els que tenen més tradició al llarg dels segles. Després tenim el contenciós administratiu, el social. Us he esmentat el militar, que és un ordre que està en retrocés i que tendeix únicament a emanar sentències dintre del que és el mateix cos de l'exèrcit, però no a la resta de la ciutadania. I, curiosament, el Tribunal Constitucional no és un òrgan judicial. El Tribunal Constitucional sí que pot composar un ordre propi, l'ordre constitucional, però no s'entén que formi part del poder judicial. Després, si de cas, us explicaré més breument en què consisteix això. L'ordre civil, bàsicament, el que està regulant són els drets de les persones, el dret de família, matrimoni, separació, divorci, o sigui, la seva dissolució, els temes d'herència,
tot el que és el dret contractual i extracontractual, les obligacions que provenen dels contractes, el dret immobiliari, la regulació sobre els mobles, el que és el dret societari. Aquí hi ha una especialitat dins del dret civil, que és la regulació de les empreses, el dret mercantil, i hi ha una previsió que aquells temes que no se sap a quin ordre pertanyen, residualment es deriva cap a la jurisdicció civil. En matèria de medi ambient, el que més acostuma a succeir és que via responsabilitat extracontractual es pot accionar en la via civil. Aquest és el cas, per exemple, d'emissions d'alguna fàbrica, de pertorbacions acústiques, que les persones podrien anar per la via civil a demandar contra el que és el focus contaminant. La jurisdicció penal, que és juntament amb la civil, les dues jurisdiccions que tenen més segles a les seves esquenes. La jurisdicció penal, bàsicament el que està regulant són els delictes i les faltes que es recullen en el Codi Penal. La jurisdicció penal té determinades característiques peculiars. Es diu que només s'ha d'aplicar en els casos més greus. Què vol dir? Que si un fet pot ser sancionat per via administrativa, és preferible a utilitzar la via penal, que únicament s'ha d'aplicar en els casos que es consideren de major transcendència. Però també és cert que la jurisdicció penal té una prioritat sobre la resta de jurisdiccions. Què vol dir? Que si s'ha accionat per via civil, per via social o per via contenciosa, si s'ha interposat una demanda i després resulta que l'objecte de la demanda pot tenir una transcendència penal i es presenta una denúncia o una querella i s'admet, llavors les altres jurisdiccions han de suspendre els seus processos a l'espera que hi hagi un pronunciament del jutge penal. Us poso un exemple. S'interposa una demanda perquè hi ha un impagament i resulta que posteriorment s'interposa una querella per estafa pel mateix fet, llavors la via civil hauria d'entrar en suspensió fins que no hi hagi una resolució del jutge penal que es pronunciï sobre si aquest fet és un delicte o no. Per tant, té via prioritària quan se simultaneja amb altres processos. I després, el dret penal és molt garantista. És molt garantista perquè únicament es pot sancionar penalment un fet que estigui recollit estrictament al Codi Penal. Per una altra banda, és irretroactiva. Si una persona comet un fet que pot ser considerat delictiu, però que quan el comet el Codi Penal no ho recull, sinó que via una modificació del Codi Penal 2 o 3 anys després es recull aquest fet com un delicte, no es pot denunciar aquesta persona perquè en el moment en què va fer aquella actuació allò no estava recollit en el Codi Penal. Per tant, s'aplica una irretroactivitat. Aquesta irretroactivitat és plena. Vol dir que si una persona comet un delicte que té una sanció, per exemple, de 5 anys i després es modifica el Codi Penal i el mateix fet, la sanció és de 3 anys de presó, doncs se li condenarà pels 3 anys de presó. Sempre hi ha una irretroactivitat favorable a la persona que ha comet aquest delicte. I després hi ha un principi que és per tots conegut, amb independència de si estàs o no familiaritzat amb el dret, que és la presumpció d'innocència, que una persona no és innocent fins que no hi ha una sentència ferma que així ho estableix. La jurisdicció penal en matèria mediambiental és relativament recent, perquè malgrat que hi ha una història de segles del que és el dret penal, no va ser fins l'any 1983 quan una modificació del Codi Penal va establir el primer delicte ambiental, que era la contaminació, la ignició, l'abocament de productes contaminants en el medi. Posteriorment, el Codi Penal, que va ser promulgat en l'any 1995 i que va substituir l'antic,
sí que té un bon feix, un bon llistat de delictes mediambientals i d'ordenació del territori. La jurisdicció social no l'explicaré gaire perquè en matèria mediambiental no ens afecta gaire, però ja tots us imagineu quina jurisdicció és, conflictes individuals i col·lectius basats en relacions laborals i també reclamacions en matèria de seguretat social. I la jurisdicció contenciosa és la que més afecció té en temes de medi ambient. La jurisdicció contenciosa regula les relacions amb l'administració pública. Aquí entra tant accions com omissions, com actuacions de fet de l'administració pública que es poden considerar que vulneren la normativa. Aquesta jurisdicció contenciosa no és únicament entre particulars contra l'administració, sinó que les administracions entre elles també poden pleitejar. I després el concepte d'administració pública amb el pas del temps s'ha anat ampliant. Aquí no únicament tenim el que és el poder de l'Estat, no estan només compreses les comunitats autònomes i les entitats locals, sinó també les empreses públiques o entitats regulades pel dret públic. Aquí hem de pensar, doncs, per exemple, en consorcis, hem de pensar, per exemple, en fundacions que també podrien ser objecte de la interposició d'un recurs contenciós administratiu. En aquesta imatge represento el que són les diverses instàncies jurisdiccionals. Estan situades de forma jeràrquica perquè es pugui visualitzar com funciona l'establiment dels òrgans judicials a l'estat espanyol. Tenim els jutjats de pau, que són els més bàsics, els que tracten els temes més senzills, que en un principi estan establerts a tots els municipis, i després tenim els jutjats de primera instància i instrucció, que també tenen una base municipal i se situen en el que és la capital del partit judicial. L'estat espanyol es divideix per partits judicials que s'estenen a nivell municipal i una agrupació de diversos municipis que tenen una continuïtat territorial, tenen una capital on està el jutjat de primera instància i instrucció. Després tenim les audiències provincials, que estan a la capital de la província. Tenim els tribunals superiors de justícia, que estan a la capital de la respectiva comunitat autònoma. I, finalment, tenim l'Audiència Nacional, en base a Madrid, i el Tribunal Suprem, que és l'última instància. Dir-vos que la vocació que ha tingut Catalunya és que el Tribunal Superior de Justícia, en seu a Barcelona, sigui el màxim òrgan jurisdiccional, per tant, que no s'hagi d'anar més enllà, no hagi de prosperar cap tipus de plet a l'Audiència Nacional o al Tribunal Suprem. Però va ser un dels aspectes que en la sentència del Tribunal Constitucional respecte a l'Estatut de Catalunya va decaure. El Tribunal Suprem continua sent la màxima instància judicial, però també és cert que per arribar al Tribunal Suprem cada cop és més difícil perquè determinats recursos s'esgoten en instàncies inferiors, bàsicament el Tribunal Superior de Justícia, com després us comentaré. La jurisdicció civil, aquí us reprodueixo els diversos òrgans jurisdiccionals on s'intervé en matèria civil. Bàsicament estic reproduint la piràmide anterior. També és cert que hi ha alguns òrgans jurisdiccionals que han nascut recentment fruit de determinades lleis. Aquest és el cas dels jutjats de violència sobre la dona, que van néixer arran d'una llei orgànica de l'any 2007 per la igualtat efectiva de dones i homes, i també tenim els jutjats mercantils que tenen la seva especialitat en el dret de les empreses. La resta d'òrgans jurisdiccionals són els que ja us he comentat anteriorment. La jurisdicció penal també té els seus
propis òrgans jurisdiccionals. Aquí dir-vos com a singularitat que hi ha jutjats per regular el tema dels menors d'edat penal. Tenim també el que són els jutjats de vigilància penitenciària, que són els que estan jutjant el que són penes de presó, penes que s'estan complint, i bàsicament ja veieu que l'estructura és molt similar. La jurisdicció contenciosa administrativa és més senzilla, atès que no hi ha tants òrgans jurisdiccionals. Aquí tenim els que interactuen, tenim els jutjats del contenciós administratiu, que en el cas de la província de Barcelona també estan en seu a la ciutat de Barcelona, Tribunal Superior de Justícia, també amb seu a la capital de Barcelona. Després tenim l'Audiència Nacional, en seu a Madrid, els jutjats centrals del contenciós administratiu i el Tribunal Suprem, que també estan a la capital de l'Estat. Als apunts us he explicat les funcions de cadascun d'aquests òrgans jurisdiccionals, i per mirar de no fer massa esgotadora la sessió he volgut anar directament al gra, allò que més us pot interessar. Com us he comentat abans, és la via contenciosa administrativa la que acostuma a acumular els plets ambientals. Moltes vegades, doncs, l'incompliment de la normativa ambiental és infringit per la pròpia administració pública, cosa que pot resultar tota una ironia. Els jutjats contenciosos administratius són uns jutjats relativament nous, que van néixer arran de la llei nova de la jurisdicció contenciosa de l'any 1998. Aquests jutjats, les seves competències bàsiques són les que tenim aquí en aquesta presentació. Actuen sobre actes de les entitats locals, però un detall important, no en temes de planejament urbanístic. Per tant, als jutjats contenciosos moltes vegades s'està dirimint llicències que persones consideren que són nul·les de ple dret, o, per exemple, temes també vinculats a certificats urbanístics, a ordres d'execució, el que són diverses disposicions que emanen dels ajuntaments i que es consideren que vulneren la normativa. Tenim també en aquests jutjats determinats actes de les comunitats autònomes, sancions que imposa, en aquest cas, la Generalitat per una quantia inferior a 60.000 euros, temes també de responsabilitat patrimonial, o sigui, danys que ha ocasionat l'administració a particulars, que el dany ha estat quantificat en la quantitat que tenim aquí, 30.050 euros, i després un tema que és important, i és que les entrades a domicili, quan el propietari no dona consentiment, l'autorització judicial prové d'aquest jutjat del contenciós. El Tribunal Superior de Justícia, les seves competències bàsiques, doncs hi ha una competència general, que són aquells actes administratius de les entitats locals i de les comunitats autònomes que no estan atribuïts als jutjats del contenciós. Aquí, com us comentava abans, tots els temes de planejament urbanístic van directament al Tribunal Superior de Justícia. També aquests tribunals absorbeixen les demandes en relació a reglaments, ordenances del món local i també decrets, reglaments que provinguin de les comunitats autònomes. Després tenen la importància de que quan hi ha una sentència que s'ha dictat en el jutjat contenciós administratiu, aquestes sentències no són fermes si s'apel·len. Es pot presentar un recurs d'apel·lació al Tribunal Superior de Justícia, que serà el que finalment dictarà una sentència que moltes vegades serà ferma respecte a una resolució judicial del jutjat contenciós que la persona que ha interposat l'apel·lació no estava d'acord. L'Audiència Nacional, les seves competències bàsiques són actes i disposicions que provenen de ministres o secretaris d'Estat, per tant són disposicions del govern
de l'Estat. I per últim, el Tribunal Suprem, bàsicament el que tracta en matèria contenciosa són recursos de cassació, que vol dir que són apel·lacions a sentències que s'han dictat en els Tribunals Superiors de Justícia. Com us comentava abans, el Tribunal Suprem en matèria contenciosa intenta molt que no prosperin recursos que es formulen al Tribunal Suprem. S'intenta que el Tribunal Superior de Justícia sigui aquell on les sentències esdevenen fermes. Aquests recursos de cassació, tant d'unificació de doctrina com en interès de llei, el que intenta és que els Tribunals Superiors de Justícia tinguin un criteri comú arran al llarg de tot l'estat espanyol en aquells temes en què es pot vulnerar normativa processal de l'Estat o normativa que pot vulnerar la igualtat entre els ciutadans de l'Estat. Per tant, són recursos que perquè prosperin s'han de fomentar molt bé, perquè si no et trobaràs que no seran admesos i el Tribunal Superior de Justícia farà aquesta funció de barrera final. A efectes aclaratoris, convé tenir present que hi ha determinats ens que el seu nom es presta a confusió. Aquí us he posat un feix d'òrgans que convidarien a pensar que formen part de l'estructura del poder judicial, però no és així. El Tribunal Constitucional, malgrat que no ho sembli, no és un òrgan jurisdiccional, tampoc ho és el Tribunal de Comptes, ni els tribunals econòmico-administratius que provenen de la normativa fiscal, ni el Jurat d'Expropiació de Catalunya, que és un òrgan administratiu, ni l'Oficina Antifrau de Catalunya, que no funciona en matèria processal, sinó que té una normativa pròpia del dret administratiu, i tampoc el Síndic de Greuges ni el Defensor del Poble formen part del poder judicial. El Tribunal Constitucional, malgrat que no és poder judicial, sí que té uns efectes sobre l'ordenament jurídic, uns efectes que són molt, molt contundents. Com es pot accedir al Tribunal Constitucional? Quines són les seves competències bàsiques? Doncs aquí les tenim. Per una banda, és el que entén dels recursos d'inconstitucionalitat de lleis i de disposicions amb força de llei. Aquí estem parlant de les lleis orgàniques, de les lleis ordinàries, dels decrets legislatius, de totes aquelles normes que emanen dels parlaments que tenen força de llei, perquè el que són normes de rang inferior, el que són els reglaments, aquests es dirimeixen en la via contenciosa administrativa. També el Tribunal Constitucional tracta el recurs d'empara per violació de drets fonamentals i llibertats públiques. Aquests són uns drets que es recullen a la secció segona del capítol primer, del títol primer de la Constitució, que són uns drets que tenen una protecció especial. Als apunts us he descrit la relació d'aquells drets que tenen una protecció que el Tribunal Constitucional brinda en cas de que siguin infringits. I després tenim també un tema que és molt popular perquè acostuma a aparèixer a la premsa, i és que el Tribunal Constitucional també entén els litigis competencials, els conflictes de competència entre l'Estat i les comunitats autònomes. Dir-vos que aquests conflictes de competència s'estan interposant molt sovint i produeixen un bloqueig del Tribunal Constitucional. Tots tenim força present el temps que va trigar el Tribunal Constitucional en dictar la sentència sobre el nou Estatut de Catalunya, però en general sempre es diu que els òrgans jurisdiccionals són lents. El Tribunal Constitucional, malgrat que no sigui un òrgan judicial, aquesta lentitud també la té, en certa mida per saturació i també perquè és un òrgan col·legiat, hi ha diversos magistrats
i moltes vegades les disquisicions, els debats són força dilatats en el temps. Les formes d'accedir al Tribunal Constitucional, em penso que l'Àlex Peñalver ha fet un esment abans, en la seva sessió. Els recursos d'inconstitucionalitat no els pot formular qualsevol persona, hi ha una especificitat de qui els pot interposar, és el president del govern de l'Estat, el defensor del poble, o bé 50 diputats, 50 senadors, o també el que són els governs i les cambres autonòmiques. Per una altra banda, el recurs d'empara sí que és possible que una persona natural o jurídica el pugui interposar. Després explicaré com s'articula. I també el que és el defensor del poble i el Ministeri Fiscal. I per últim està la qüestió d'inconstitucionalitat, que únicament la pot invocar els jutges i els magistrats. El recurs d'empara. El recurs d'empara és aquell que pot invocar qualsevol ciutadà, però és cert que té determinades limitacions. És per casos molt taxats. El recurs d'empara es pot formular contra actes de l'administració pública, però per interposar-lo prèviament has d'haver pleitejat en un procés jurisdiccional, en alguna de les jurisdiccions que us he comentat abans. Un cop que tens una resolució judicial prèvia que és ferma i que consideres que t'ha vulnerat un dret fonamental, doncs disposes de 20 dies per formular aquest recurs d'empara al Tribunal Constitucional. I també és possible contra actes o omissions dels mateixos òrgans judicials, quan consideres que s'ha infringit elements processals que t'ha produït un perjudici en el judici. Disposes de 30 dies un cop que t'ha notificat la resolució judicial prèvia. Centrant-nos una petita pinzellada en el tema del Tribunal Constitucional. La tercera competència que us he explicat abans, la qüestió d'inconstitucionalitat, us explicaré breument com funciona. Quan un jutge o un magistrat considera que l'aplicació d'alguna llei en el plet que està treballant, aquesta llei pot ser injusta perquè vulnera la Constitució, pot fer una consulta al Tribunal Constitucional perquè es pronunciï sobre si aquesta llei s'ajusta a la Constitució. Què succeeix? Que aquesta qüestió no paralitza, no suspèn el procés judicial. Aquest és un tema similar a una qüestió de molta actualitat, i és que també és possible, com explicaré després, que aquestes qüestions es puguin plantejar per part dels jutges al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Europea, que és el que ha succeït recentment amb el tema dels desnonaments. Un jutge del Jutjat Mercantil de Barcelona va plantejar una qüestió al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Econòmica Europea sobre si la llei hipotecària i la llei d'enjudiciament civil, que són les que estan produint aquests desnonaments massius, si aquestes lleis no estan vulnerant directives europees. I aquesta consulta té avisos de que hi hagi un pronunciament per part del Tribunal Superior de Justícia Europeu dient que la normativa espanyola vulnera directives comunitàries en matèria de consum relacionades amb les hipoteques. Aquí als apunts faig molt esment a dos conceptes, que és el concepte de legitimació i el concepte de prescripció. Us he intercalat també el de postulació perquè ajudar una mica a explicar els altres dos. La legitimació activa és allò que et permet accedir a la justícia.
per accedir a la justícia has d'acreditar que tens un interès directe en la qüestió litigiosa. Què vol dir? Que per interposar qualsevol acció, ja sigui qualsevol demanda, hauries d'acreditar que estàs pleitejant per una qüestió que t'està afectant directa o indirectament en els teus interessos. Després, la postulació fa esment que perquè puguis comparèixer en judici, en molts casos no pot comparèixer la persona física directament, sinó que necessita la representació d'un procurador i la defensa d'un advocat. I per últim, la prescripció parla dels efectes jurídics que produeix el pas del temps. El pas del temps pot produir l'extinció de determinats drets, però per una altra banda la consolidació de situacions que pel decurs del temps finalment tenen una protecció legal. Us posaré un exemple de prescripció. A l'ordenament jurídic s'entén que si una persona està ocupant un immoble, pel decurs del temps, si el que era propietari no apareix ni fa cap tipus d'acció per defensar aquesta propietat, amb el decurs de 30 anys esdevé que aquest immoble és de la persona que pacíficament ha estat habitant aquella finca. Aquesta previsió no és una previsió novedosa, sinó que és històrica, en el sentit de que el dret intenta premiar aquells que accionen i tracten de posseir un objecte sense que el que es considerava a priori propietari actuï. A la sessió anterior de l'Àlex Penyalver s'ha parlat també del tema dels interessos, tant individuals com col·lectius, i el concepte d'interès està molt relacionat amb el de legitimació. L'interès individual, doncs, és una afectació personal i directa que motiva que hagis d'acudir a la justícia, i el col·lectiu està afectant doncs, a un nombre que pot ser determinat de persones, però que també podria ser indeterminat. Indeterminat ja apela a un interès difús, a una afectació a l'interès general. En matèria de medi ambient, moltes vegades els recursos que es presenten és la defensa d'un col·lectiu força ampli. No estàs dirimint una qüestió de propietat, sinó intentes que una determinada situació es corregeixi perquè està afectant una pluralitat indeterminada de persones. Ara faré una petita exposició de com funciona la legitimació als ordres que més afecten en matèria de medi ambient. La jurisdicció civil, perquè puguis presentar una demanda, en un principi hauries d'acreditar una relació jurídica amb l'objecte litigiós. Una relació jurídica perquè eres propietari, perquè ets posseïdor, perquè tens un vincle contractual, vol dir que ets una part afectada en una situació que consideres que és injusta. Aquesta ha estat la forma històrica d'acudir a la jurisdicció civil. Però, de mica en mica, aquest ordre jurisdiccional s'ha obert a que determinades entitats també puguin anar per via civil. La normativa estatal d'un temps ençà, des de fa uns 10-15 anys, s'ha obert a que les associacions de consumidors també puguin actuar civilment. Consumidors, doncs, som tots. Aquí no estem parlant de contractes determinats, sinó productes o determinades pràctiques d'empreses respecte als consumidors que aquestes associacions podrien, doncs, pleitejar. Han hagut alguns casos famosos i recents, per exemple, les associacions que protegeixen els usuaris de la banca,
doncs, estan força actius també precisament en temes d'hipoteques. I també, fruit de com s'ha desenvolupat les polítiques de gènere, doncs, arran de la llei orgànica de l'any 2007 de protecció i igualtat efectiva entre dones i homes, també les associacions de defensa de la igualtat de gènere poden actuar en via civil per determinades situacions. Parlava abans que per defensar, per invocar un dret, el decurs del temps és important. Les accions sobre immobles tenen una prescripció de 30 anys, les accions personals, moltes vegades vinculades a contractes, tenen una durada màxima de 20 anys, les accions sobre mobles de 6, determinades pertorbacions a la teva propietat, que aquí sí que hi ha derivades pròpies del medi ambient, com a emissions intolerables, fums, olors, vibracions, tenen una acció de 3 anys, i la responsabilitat civil extracontractual, que és molt important, només té una durada d'1 any. L'extracontractual és quan tu tens un dany, un perjudici, que te l'ocasiona una persona amb la qual no tens cap tipus de vincle contractual previ. Aquí, per exemple, tenim doncs, un possible dany a un vehicle de motor, un impacte entre cotxes o qualsevol dany que es produeix a la teva propietat, com pot ser doncs, una pertorbació, una immissió en la teva propietat que no siguin les que he comentat abans. La jurisdicció penal. El dret penal és un dret que té una consideració bàsicament pública, a diferència del dret civil, que el dret civil històricament ha estat una relació entre propietaris, entre persones que tenen algun tipus de contracte. El dret civil es considera de naturalesa privada perquè regula relacions entre persones, mentre que el dret penal estem parlant de determinades accions que afecten a tota la comunitat. De totes formes, sí que hi ha una distinció entre delictes de naturalesa pública, que són gairebé tots, i els de naturalesa privada. Els públics es caracteritzen que els pot denunciar qualsevol persona. És més, el que diu el Codi Penal és que si una persona és testimoni presencial d'un fet que pot ser delictiu, té l'obligació de denunciar-ho, ja sigui doncs, a la policia, ja sigui a la fiscalia o al jutge. El delicte privat en què es caracteritza? En què no pot qualsevol persona denunciar-ho, sinó que únicament ho pot denunciar aquella persona que és ofesa, que és víctima d'una determinada acció. En l'actualitat, delictes privats només hi ha les injúries i les calúmnies. La resta de delictes tenen una naturalesa privada. I després també, a efectes de clarificar conceptes, hi ha una distinció fonamental en matèria penal que és una denúncia i que és una querella. Aquests són termes força populars, són molt coneguts, però a vegades sempre malament. La denúncia és el que us comentava abans. Una denúncia, qualsevol persona que ha presenciat uns fets o que té notícies d'uns fets que poden ser delicte, doncs l'ha de denunciar. La denúncia pot ser verbal o pot ser escrita. Si la fas verbal, s'aixeca un atestat i el denunciant no és part en el procés. El denunciant esdevé testimoni i, per tant, pot ser cridat, si s'admet la denúncia, pot ser cridat a judici perquè doni fe de si considera que ha passat determinat fet. Dir-vos aquí el paper important que té la Fiscalia. El Ministeri Fiscal no és un ens que tingui la facultat de ser independent. El Ministeri Fiscal no forma part del poder judicial.
la Fiscalia està sotmesa al que és el Ministeri de Justícia i el Fiscal General de l'Estat, i la seva funció és defensar a la comunitat en aquells casos en què hi ha un interès públic. En matèria penal, el fiscal és el que, arran de la presentació d'una denúncia, estudiarà, analitzarà si els fets tenen una rellevància penal i la seva actuació serà defensar a la comunitat d'un determinat fet. La querella, com funciona? La querella necessita que la persona que la formula no vagi simplement al jutjat, a la policia o a la fiscalia, sinó que ha de presentar un escrit. Per tant, la querella no és verbal, és escrita. A més, aquest escrit ha de tenir una postulació, necessita d'advocat i de procurador, i que aquesta querella, a més, té uns requisits mínims que us he comentat als apunts, i és que s'ha d'identificar a la persona que es denuncia, s'han d'escriure uns fets i, per tant, s'ha d'aportar una informació mínima que acrediti que el que estàs formulant és veritablement una infracció del dret penal. Penseu una cosa important, i és que, tot i que quan una persona denuncia no està obligada a provar els fets, el que està considerat un delicte és la denúncia falsa, o sigui, denunciar uns fets que ja sap la persona que els aporta que no són certs. Això amb la querella també succeeix, vull dir, la querella falsa també és un delicte. Per tant, la via penal, com ja us comentava abans, és una jurisdicció extraordinària que únicament s'ha d'emprar pels casos més greus, i si truques en aquella porta, veritablement has de saber que et mous perquè consideres que s'ha produït una veritable pertorbació del Codi Penal. La jurisdicció penal també té la seva prescripció. Molta gent això no ho sap, però els delictes, fins i tot delictes molt greus, prescriuen. La prescripció pels delictes més greus és de 20 anys. Per exemple, fa pocs dies va prescriure uns fets que van ser molt condemnables i veritablement brutals, que van ser la mort d'aquelles noies d'Alcàsser. Això va succeir fa 20 anys i fa pocs dies el jutge que portava el tema va obrir el procés de prescripció perquè no s'havia trobat els autors dels fets. Aquí tenim una gradació que en funció de la pena de presó s'aplica un grau de prescripció o no. Les prescripcions més curtes són les injúries i les calúmnies, que tenen un any des que es produeixen, i les faltes, que són aquells delictes menors, només des de 6 mesos. Però, per una altra banda, arran del dret internacional, s'ha considerat que determinats delictes són imprescriptibles. Aquí tenim el delicte de genocidi, que és actuar contra una determinada comunitat, que a més el genocidi no comporta necessàriament una pluralitat de morts, sinó que fins i tot una persona, si és objecte d'un assassinat fruit de la seva raça, de la seva creença, de la seva procedència, es pot considerar també delicte de genocidi. I després, arran de modificacions del Codi Penal d'aproximadament 10 anys, es va aplicar també com a un delicte imprescriptible el terrorisme quan ha causat almenys la mort d'una persona. La jurisdicció contenciosa, ara em centraré una miqueta en ella, perquè, com us comentava abans, és la que en matèria de medi ambient més s'empra. Començaré explicant-vos també
el tema de la legitimació, com es pot accedir a aquesta jurisdicció. La legitimació, en un primer moment també, és per a aquella gent que té una afectació directa en l'objecte litigiós. Però, com estem parlant d'actuacions de l'administració pública, en aquesta jurisdicció fàcilment es pot argumentar que si tu presentes una demanda contenciosa no és únicament pel teu interès, sinó perquè a vegades estàs defensant a la comunitat. Aquests temes en matèria urbanística i en matèria del medi ambient són claríssims. L'urbanisme té una tradició del que és l'acció pública. Vol dir que si tu interposes una demanda contra un pla urbanístic, moltes vegades ho estàs fent en benefici de la comunitat, perquè consideres que determinada decisió territorial està ocasionant un perjudici als ecosistemes, al model de ciutat, a la protecció d'un espai natural protegit, etc. L'acció pública està recollida en la normativa urbanística des de fa temps. Aquí us esmento l'article de la llei d'urbanisme vigent, però fruit d'aquesta tradició de l'urbanisme i fruit també del desplegament de determinades directives de la Unió Europea, el medi ambient es comença a acollir també aquest concepte de l'acció popular, de l'acció pública. Vol dir que per presentar un recurs administratiu, no només en matèria de medi ambient ha d'haver una afectació directa en la persona demandant, sinó que també estàs defensant a la col·lectivitat. Aquí tenim també una previsió de la llei, i és que pots acudir a la via contenciosa si ets una associació, un sindicat o un grup d'afectats, quan així determinades lleis ho preveguin. I després la via contenciosa també es preveu, lògicament, per les administracions públiques, que acostumen a pleitejar entre elles, les diverses entitats de dret públic, aquí tenim empreses, consorcis, corporacions. El Ministeri Fiscal també pot anar a la via contenciosa, d'ofici, i les associacions en defensa de la igualtat de gènere, fruit d'aquest desenvolupament de la normativa de la igualtat entre dona i home. En la via de l'acció popular del medi ambient, aquí us he esmentat la llei d'accés a la informació mediambiental, que em penso que el ponent anterior també ha fet esment. És cert que la llei d'accés a la jurisdicció ambiental posa algunes limitacions a l'acció popular. Per exemple, diu que perquè una associació vulgui presentar un recurs en matèria mediambiental, t'obliguen a que estiguis constituït des de fa almenys 2 anys, que els estatuts, o sigui, l'objecte social de l'associació defineixi que actua per la protecció del medi ambient, i també has d'acreditar que el litigi t'està afectant en el teu àmbit territorial. Per tant, és una llei que sí que, tot i que obre la possibilitat de que vagis a la via contenciosa en temes relacionats amb el medi ambient, està posant determinades limitacions. En via contenciosa, usual és que quan tu presentes una demanda a un òrgan que és unipersonal, que és el cas dels jutjats del contenciós administratiu, on aquests jutjats hi ha un únic jutge, doncs no cal que vagis acompanyat de procurador. Únicament necessites que un advocat et representi. Mentre que en els òrgans que són col·legiats, que estan formats per diversos jutges que prenen una decisió col·lectiva, cal la defensa de l'advocat i la representació del procurador. Això, lògicament, augmenta els costos del procés, és que generen uns honoraris en aquesta tasca professional. Llavors, aquesta explicació de la via contenciosa us he també volgut explicar com s'accedeix a la via contenciosa, quin és l'itinerari previ abans de que vagis als tribunals.
atès que als tribunals no vas a les primeres de canvi. Ha d'haver abans una relació administrativa amb el poder públic amb el que finalment no et poses d'acord i presentes un recurs contenciós. La via del dret administratiu està regulada bàsicament a una llei de l'any 1992, la llei de règim jurídic de les administracions públiques, una llei de l'Estat, i recentment s'ha promulgat una llei catalana, l'any 2010, que regula el règim jurídic de les administracions catalanes. Però, en essència, l'estructura de la via administrativa, del dret administratiu, és la que aquí us he visualitzat. Moltes vegades tot comença per un escrit que dirigeixes a un determinat òrgan administratiu i aquest escrit ha de tenir un contingut mínim. Has d'acreditar-te com... O sigui, s'ha d'identificar la persona que formula l'escrit, el domicili on desitges que et notifiquin, has de descriure uns fets. Si pot ser, convé que fonamentis el teu escrit en aquells aspectes legals que consideres que s'han infringit. Hi ha una petició del que vols, exactament que l'administració faci, i això ho signes. Es presenta per registre d'entrada de l'administració respectiva i això ocasiona l'inici d'un procés administratiu dintre d'aquell poder públic amb el que estàs interactuant. El procediment administratiu general acostuma a tenir aquest procés que us estic descrivint. Els processos tenen dues formes d'iniciar-se. A instància de part, perquè has entrat una sol·licitud que recull el contingut que us he explicat prèviament, o bé l'administració decideix de motu propi iniciar un procés, que és quan comença d'ofici. Llavors hi ha una primera resolució que obre un procés, hi ha després unes al·legacions prèvies de la persona particular. Aquestes al·legacions prèvies poden comportar que s'intenti acreditar que els fets són veritat. Aquí és la fase de prova on poden intervenir testimonis, que aporten dictàmens pericials, hi ha tot un seguit de documents que afloren per mirar de veure si l'objecte d'aquest expedient està ben fonamentat. L'òrgan administratiu pot demanar informes a altres òrgans de la mateixa administració o d'altres. Finalment hi ha una proposta de resolució de l'òrgan administratiu que ha iniciat el procediment. Aquesta proposta de resolució no és ferma, es dona una audiència a l'interessat, que ve a ser com una mena de segona consulta, i finalment hi ha una resolució. Aquest procediment administratiu, que així explicat és molt teòric, on s'entén molt bé és en matèria sancionadora. Per exemple, quan estàs recorrent una multa. Quan hi ha una multa, prèviament hi ha una denúncia d'un agent de trànsit, per tant, és un procés que comença d'ofici. Quan et notifiquen la multa tens una fase d'al·legacions, on si no estàs d'acord amb aquesta multa presentes un escrit i pots fonamentar amb proves que tu no has fet determinat fet. Aquestes al·legacions poden motivar que l'òrgan que et vol sancionar demani informes a altres organismes. Hi ha una proposta de resolució i abans de que s'emeti la resolució et donen audiència perquè puguis consultar tot l'expedient i acabar d'aportar aquelles proves, aquelles consideracions en què intentes demostrar que ets innocent i que no cal que et multin. Les multes, que és dret administratiu sancionador, s'inspiren molt en el dret penal. La gran diferència, que el dret penal comporta penes de presó i el dret administratiu està fora de l'òrbita jurisdiccional, estàs interactuant amb un poder públic, però intenta ser garantista
intenta regir-se per la presumpció d'innocència. Una persona únicament ha comès una infracció quan hi ha una resolució final que així ho dictamina. Quin és el hàndicap? Que a les autoritats, als agents de l'autoritat que denuncien, hi ha una presumpció de veracitat. Hi ha una presumpció que el que diuen en el seu atestat, per exemple, un atestat policial, una multa de trànsit, hi ha una presumpció del que està dient aquest agent de l'autoritat és cert. I per tant, tu tens la càrrega en les al·legacions i en la fase de prova de demostrar que aquest senyor o aquesta senyora que ha denunciat no té raó. És una de les singularitats que té el procediment administratiu. Llavors, quan interactues amb una administració, és important conèixer que un procediment administratiu té un termini, no es pot allargar en el temps. La premissa general és que un procediment administratiu té una durada màxima de 6 mesos, a no ser que una llei determini un temps superior. Què succeeix si fas una determinada petició i l'administració no obre expedient? Hi ha un principi general que diu que el silenci administratiu és positiu. Vol dir que et dona la raó a la teva petició. Però això, a la pràctica, moltes vegades està ple d'excepcions. Vol dir que en moltes ocasions la normativa preveu que el silenci sigui negatiu. Vull dir que no et dona la raó i per tant no tens més remei que després anar per la via jurisdiccional, interposar un contenciós. El procediment urbanístic és una especialitat del procediment administratiu general. Als apunts us he explicat amb més detall com funciona aquest procediment urbanístic. Penseu que el procediment urbanístic té una durada més dilatada en el temps. Va molt més enllà dels 6 mesos que us he comentat. El procediment urbanístic general té determinades especialitats, però perquè es vegi de forma molt més gràfica, us he posat l'exemple de la tramitació de la figura urbanística municipal més important, que és la tramitació d'un pla d'ordenació urbanística municipal. Aquí funcionen diverses aprovacions. Les aprovacions primeres, el que és l'abans de pla, l'aprovació inicial i l'aprovació provisional, recau en el mateix ajuntament, en la mateixa corporació local, i l'aprovació definitiva recau en la Generalitat. Entre aquestes aprovacions hi ha uns períodes d'informació pública, entre l'abans de pla i l'aprovació inicial hi ha una informació pública, i entre l'inicial i la provisional hi ha una altra. En aquestes fases d'al·legacions planteges aquells temes que no estàs conforme i, posteriorment, l'aprovació definitiva pot haver-te estimat o no la teva pretensió. L'aprovació definitiva el que succeeix és que comporta la finalització del procediment administratiu i, per tant, aquest acord esdevé ferm i si el vols atacar perquè estàs disconforme no tens més remei que anar a la via contenciosa. La via contenciosa, per anar avançant, bàsicament està actuant amb actes administratius que són expressos, vull dir que ara ha hagut un acord amb el qual no estàs conforme i tens una possibilitat, i és que abans d'anar a tribunals plantejar un recurs administratiu que es diu de reposició a la mateixa administració
que ha dictat aquest acord que no estaves conforme. El recurs de reposició, l'administració té un mes per contestar, si no et contesta, tens 6 mesos per anar a la via contenciosa. Després, si hi ha un acte ferm, un acte exprés, disposes de 2 mesos per anar a la via contenciosa. I en casos excepcionals d'inactivitat, quan l'administració està obligada a fer una cosa i no la fa, doncs hi ha uns terminis específics que aquí us exposo. Hi ha un termini de 3 mesos si has plantejat una reclamació perquè estàs esperant el cobrament, per exemple, d'un servei que has prestat a l'administració, i també quan l'administració no executa actes que són ferms, doncs disposes d'un mes passada la reclamació. Després també l'administració pot ser que t'estigui ocasionant un perjudici per la via de fet. Per exemple, t'està ocupant casa teva sense que hi hagi una expropiació prèvia. Doncs disposes de 10 dies per interposar una reclamació, i si aquesta no és atesa et dona la via d'anar a la via contenciosa. I també succeeix amb el que és el recurs que es poden interposar entre les administracions. Les administracions poden anar per la via contenciosa, però prèviament han de formular el que s'anomena un requeriment previ, que és similar al recurs de reposició. Després, penseu que existeix una prescripció també en matèria administrativa i en matèria urbanística, en funció de la gravetat de la sanció. Les prescripcions administratives són molt curtes, no estem parlant de 15 o 20 anys, estem parlant de les durades que veieu en pantalla, si bé és cert que les prescripcions urbanístiques pels casos més greus tenen una durada de 6 anys, i en alguns casos fins i tot hi ha algunes prescripcions que no caduquen mai. Aquí tenim, per exemple, infraccions i sancions en zones verdes o en sòl no urbanitzable. Determinades pertorbacions, determinades construccions, determinades actuacions que afecten a zones verdes o sòl rural doncs són imprescriptibles. Això vol dir que sempre són denunciables, sempre es poden accionar per la via contenciosa. Després als apunts us comento l'existència d'altres òrgans jurisdiccionals que estan més enllà del que són el poder judicial de l'Estat. Fruit de la incorporació de l'Estat espanyol a la Unió Europea, també estem sotmesos al Tribunal Superior de Justícia de les Comunitats Europees, que aquí, perquè es pugui pronunciar sobre un cas, no pot anar la persona individual o l'associació, sinó que necessites que actuï algun òrgan comunitari o el mateix estat membre. Per tant, a vegades arran d'una denúncia que formula un particular o una associació a la Comissió Europea o al Parlament, aquesta pot actuar d'ofici i denunciar, presentar una demanda a aquest Tribunal Superior. I després tenim també un altre tribunal important, que és el Tribunal Europeu de Drets Humans, que és fruit de que l'Estat espanyol va adherir-se al Conveni per a la Protecció dels Drets Humans i Llibertats Fonamentals de Roma. Aquí la legitimació sí que és de les persones físiques, però únicament pots anar una vegada que ja has esgotat totes les possibles vies jurisdiccionals al teu país. Ja quan tens sentències fermes, has presentat recurs d'empart i finalment l'Estat els òrgans jurisdiccionals de l'Estat no t'han fet cas, pots anar al Tribunal Europeu de Drets Humans. Us comentava abans l'existència d'alguns òrgans que no són jurisdiccionals i aquí us he parlat bàsicament als apunts de dos institucions que, malgrat que no són poder judicial, acostumem a emprar-les quan tenim disputes amb l'administració. En concret, el cas del síndic de greuges
i del defensor del poble. Són dues figures similars. Penseu que també en el que va ser el debat de l'Estatut es va intentar que el Síndic de Greuges fos la màxima instància en matèria de dret de petició de la ciutadania, però finalment en la sentència del Tribunal Constitucional respecte a l'Estatut es va voler que el defensor del poble no es veiés desproveït de competències i per tant que els catalans també poguéssim acudir a aquesta institució quan es donessin les circumstàncies. Per tant, són dos ens simultanis amb funcions similars, si bé també s'ha de dir que el defensor del poble té algunes competències més importants que després us explicaré. El Síndic de Greuges té competències bàsicament sobre temes de dret públic, sobre comportaments d'accions, actes administratius de la Generalitat, de les administracions locals, també d'empreses públiques, fins i tot d'empreses privades que gestionen serveis públics. Aquí tenim el tema de les concessionàries, també per queixes sobre l'administració de justícia i sobre les universitats catalanes. Qui pot anar al Síndic de Greuges? La legitimació en qui cal? Doncs en qualsevol persona física o jurídica, i també del que són els parlamentaris, ja sigui individualment o en les comissions que hi ha al Parlament, i també càrrecs electes locals. Aquí és important tenir en compte la prescripció, i és que els fets que denunciïs no poden haver passat quan fa més d'un any que ha transcorregut. Per tant, la prescripció és molt breu. I el que és més fonamental és tenir present que les resolucions del Síndic de Greuges no tenen el valor d'una sentència, no són executables. El Síndic de Greuges no imposa, no sanciona. Per tant, el que pot fer és amonestar a una administració, però no pot obligar a que un determinat acte administratiu se subsani. El defensor del poble, aquesta figura recollida a la Constitució espanyola, amb seu a Madrid. Les competències també són en temes de l'administració pública, en general, tant estatal com autonòmica, però té una competència molt important, i és que el defensor del poble pot presentar recursos d'inconstitucionalitat i recursos d'empara al Tribunal Constitucional. És una facultat que al síndic no se li preveu. Per acudir al defensor del poble, això ho pot fer qualsevol persona física o jurídica, també fruit de l'acció dels diputats i dels senadors. Un detall, el defensor del poble no pot anar a una autoritat administrativa en assumptes que són de la seva competència, perquè aquesta autoritat té mitjans per subsanar determinades decisions, perquè estan a les seves mans. També la prescripció és molt breu, estem parlant que per acudir a aquesta institució no ha hagut de transcórrer un any dels fets que denuncies, i els seus efectes també no són els d'un òrgan judicial. No pot anul·lar ni modificar actes ni resolucions. Per tant, té una funció persuasiva, però en cap cas es pot dir que està obligant a l'administració. Aquí us he explicat, ja sé que és dens i que és feixuc, el que és aquesta divisió d'ordres jurisdiccionals i com interactuen, i és una informació complementària a la que teniu als articles. Molt bé, Rafa. Gràcies per intentar fer lleugerament comprensible aquest gran marasme que suposa el que són els diferents ordres jurisdiccionals. Evidentment pot ser que hi hagi gent que participa en el curs que coneguin
aspectes concrets, però diria que la presentació ha ajudat una miqueta a veure amb caràcter transversal aquesta complexitat. El Rafa Díez, de Martorell, ens ha enviat ja una pregunta molt concreta que fa referència a un àmbit administratiu, en relació a un tràmit administratiu. Ell pregunta sobre la diferència entre unes al·legacions i uns suggeriments a nivell formal i legal. Comenta que precisament Martorell està en plena tramitació de l'avanç de Pla d'Ordenació Urbana Municipal i pregunta si és exactament igual fer uns suggeriments, que és en el tràmit que estan ara, que fer unes al·legacions quan pròpiament ja hi hagi el document d'aprovació inicial. Sí, a més conec el cas de Martorell perquè el termini acabarà aviat presentar la informació pública. Sí, perdona, abans de respondre, si vols, si deixes de compartir la presentació, així els assistents també et veuran. Molt bé. Doncs, bona nit. Molt bé. Les alternatives i suggeriments s'acostumen a batejar així quan precisament estàs en un avanç de pla. És un moment previ a l'aprovació inicial. Un avanç de pla es caracteritza perquè l'administració que impulsa aquest pla urbanístic està obligat a presentar diverses alternatives de com vol que es desenvolupi aquest pla urbanístic. Ha d'haver diversos escenaris que mostra perquè la ciutadania digui qual és el que més li agrada. Com encara no hi ha una aprovació inicial, que l'aprovació inicial és quan ja només s'està triant un dels escenaris, les alternatives i suggeriments vol dir que estàs en una fase en què, si per exemple l'administració et formula 3 models diferents de desenvolupament urbanístic, tu fins i tot pots plantejar un quart model, o un quart i un cinquè. Per tant, no és una al·legació pròpiament dita, sinó que és un document que presentes, que té el mateix contingut que una al·legació, però que està obert a que puguis formular altres propostes. L'al·legació s'entén que és quan ja s'ha formulat l'aprovació inicial, que és entre l'aprovació inicial i la provisional, que t'estàs pronunciant sobre un determinat escenari que ha acordat l'administració. Bàsicament és això. Bé, de moment no hi ha cap més pregunta. No sé si és que a tothom li ha quedat molt clar. A veure, un moment... No, de moment no. Ens arriba un comentari de la Mar Ferrol que diu que les dues sessions d'avui li han semblat totes dues molt interessants, però no planteja cap dubte. Sap greu perquè a aquestes hores de la nit és molt feixuc, això. Sí. Acostumen a dir que convé d'anar-se al llit sopant molt i entre la sessió anterior i aquesta la digestió serà pesada. Bé, en tot cas, esperem que entre els apunts que vas enviar l'altre dia amb caràcter anticipat, que suposo que hi ha gent que segur s'ho ha mirat una miqueta, i la presentació diria que com a mínim per qui no conegués exactament com funcionaven els diferents ordres jurisdiccionals a àmbits de la justícia, entenc que la presentació més els apunts els ha ajudat a fer-ho una miqueta més comprensible. Evidentment, gran part de les actuacions que puguem impulsar, en molts casos, aquest coneixement previ que aquest curs ajuda a difondre, són interessants amb l'ajuda d'un professional de l'àmbit del dret, poder orientar amb més bona precisió quines són les accions que cal emprendre en cada fase
de tramitació d'algun expedient o en qualsevol actuació que vulguem denunciar. Sí, suposo que tot plegat, una lectura més calmada i també amb el PowerPoint que he subministrat aquesta tarda pot facilitar resoldre dubtes. En tot cas, com es disposa el meu correu electrònic, també si em volen promoure qualsevol consulta estic disponible. Bé, en tot cas, jo sí que és veritat que des de l'ADENC hem tingut alguna experiència concreta amb el síndic de Greuges i també algunes experiències concretes en relació, per exemple, en l'àmbit contenciós administratiu, en l'àmbit penal sí que no massa, però sí que en tot cas hi ha un aspecte que tu també com a persona professional de l'àmbit ens pots comentar la teva impressió. Massa sovint tenim la percepció que l'aplicació de la justícia pateix d'un dèficit greu bàsic, que és la dilació temporal. I aquest és un aspecte que és cabdal en el que són els principis de la justícia. Ja no parlem de les possibles dificultats que tenim per accedir a la justícia, sinó d'aquesta important retard en la presa de decisions o en l'emissió de sentències en l'àmbit judicial, ja sigui en primera o en segona instància. No sé si des de dins, tu que ho vius amb més intensitat, probablement que no pas nosaltres, si penses que aquest és un defecte important per esmenar per part de qualsevol administració o de qualsevol poder executiu que pugui haver-hi en el nostre entorn, i ja no parlo només de l'àmbit català, de l'àmbit estatal, sinó fins i tot de l'àmbit europeu i internacional. Sens dubte, un dels principals problemes que té la jurisdicció contenciosa administrativa és la lentitud, perquè a vegades quan interposes un recurs, per exemple, contra un planejament urbanístic, quan tens sentència i aquesta és favorable als teus interessos, igual ja s'ha consolidat allò que no volies que succeís. Això ha passat amb urbanitzacions en espais naturals que s'han interposat contenciosos contra el pla parcial que desenvolupava l'urbanització, han passat els anys, tens una sentència favorable que diu que el pla parcial és nul, que no s'hauria d'haver executat, però clar, tens ja uns veïns que estan habitant aquell nou barri. I després s'han produït alguns exemples a l'Estat que són especialment sagnants. Tenim, per exemple, el cas de l'Algarrobico, Cabo de Gata, aquell hotel tan gran que no va arribar a obrir portes, però que encara no s'ha enderrocat. Per tant, francament, en la via contenciosa administrativa la lentitud és molt sagnant. I després, tot i que he explicat que el síndic de Greuges i el defensor del pueblo no són òrgans jurisdiccionals i no són executius, sí que és cert que han gaudit d'un prestigi i que molts ciutadans de bona fe pensen que aquests senyors o senyores tindran la virtut de corregir situacions, però l'administració a vegades consolida situacions clarament injustes i també juga amb el recurs del temps. Ens ha arribat una altra pregunta de l'Eugènia Riera. Comenta que tenint en compte que el síndic de Greuges no té força vinculant a l'hora d'emetre les seves resolucions a la pràctica diària, quina incidència ha tingut les seves recomanacions en qüestions ambientals. Diu, és a dir, les seves recomanacions han ajudat o han fet canviar d'alguna forma les praxis de les administracions públiques? En alguns casos sí, ha fonamentat que, per exemple, moltes corporacions locals millorin els seus reglaments orgànics municipals,
a efectes de facilitar la participació ciutadana i fins i tot dels mateixos grups municipals que estan a l'oposició. En tràmits d'elaboració de lleis, determinades recomanacions que fomentin la participació dels ciutadans també han estat recollides. Vull dir, sí que té determinada influència, però també és cert que a vegades quan consideres que s'han vulnerat drets fonamentals, la via millor és anar directament al recurs d'empara al Tribunal Constitucional que he esmentat abans. Per tant, en situacions molt greus, moltes vegades no tenen més remei que anar per via judicial. La Cecília ens diu que no ha vist els apunts. En tot cas, li recordem que en el correu que vam enviar dijous a la nit de la setmana passada, després de la sessió amb l'Anna Barreira, hi havia un arxiu PDF amb els apunts. Aprofitem fer el comentari a la Cecília en públic perquè si algú altre tampoc no els ha vist, doncs que recuperi aquest correu. Repetim, de dijous dia 15 al vespre, al voltant de les 8:45 del vespre. No hi ha cap més preguntes, sí que hi ha alguns correus de gent que ens comenta que han de desconnectar per qüestions diverses. T'agraeixen l'esforç que has fet entre punts i presentació per intentar fer comprensible aquest àmbit complex que tractàvem avui. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció i estic a la vostra disposició pel que necessiteu. Molt bé, doncs si et sembla bé ho deixem aquí. Molt bé, bona nit. Ens retrobarem segur, perquè tenim qüestions diverses entre mans. I si vols desconnectar tu mateix, jo em quedo un moment amb les persones que estiguin aquí per tornar a donar 4 instruccions de tancament. D'acord? Bona nit a tots i a totes. Molt bé, moltes gràcies, Rafa.